El president del grup parlamentari al Congrés dels Diputats de Convergència i Unió, Josep Antoni Duran i Lleida, ha estat avui a Tàrrega per participar del dinar cambra de la Cambra de Comerç de Tàrrega. Duran i Lleida ha parlat als empresaris participants al dinar de l'estabilitat política i confiança econòmica i també ho ha fet de l'actualitat del procés sobiranista català. Jo, si fos president del govern espanyol, tindria molt present que davant seu té un problema. I aquest problema només es pot resoldre mitjançant diàleg, no quedant-se a casa i no dient no vull parlar amb tu perquè tu has fet aquesta proposta. Ha de parlar amb el president de la Generalitat i si cal ha de fer una proposta alternativa, però ha de fer alguna proposta, ha de moure's, s'ha de moure. L'immobilisme en aquest cas és molt dolent. Duran i Lleida ha admès el seu descontent amb la pressió fiscal que el govern exerceix sobre les classes mitjanes i ha lamentat que Convergència i Unió vagi a remolc d'Esquerra Republicana de Catalunya.